Ara sí, seguim amb la segona sessió. Mostrarem en aquesta sessió la renovació dels edificis que va més enllà, en aquest cas, de l'eficiència energètica. Evidentment, no és tot l'eficiència energètica, sinó també millorar aquesta oportunitat d'or per millorar la qualitat dels existents, garantint espais més saludables. Però, lògicament, compta, això ja s'ha dit en la primera sessió, amb aquesta falera de construir, quan tenim un parc bestial d'edificis que segur cal rehabilitar. Donem pas, i aquí teniu els seus currículums, càrrecs. Jo simplement citaré aquestes persones: Ariadna Artigas, Luca Volpi, Oana Botgan, Joana Rahola, Ari Rodríguez, Roger Tudó i Marc Labòria. Per moderar la sessió tenim l'honor de comptar amb la Sandra Bestraten, que és presidenta de la demarcació de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Sandra, comencem. Moltes gràcies, Francesc, i gràcies a tots per amb aquesta jornada tan intensa i aquesta quarta jornada de descarbonització, quart any consecutiu, i amb aquest èxit de participació significa que el col·lectiu està compromès amb aquest repte tan majúscul que tenim per davant. Jo volia una mica també començar que ara anem a aterrar amb exemples concrets, exemples inspiradors d'alta qualitat arquitectònica, i sobretot també ho vull emmarcar en el marc del House Europe, Never Demolish. És una iniciativa europea que busca promoure una transformació social, ecològica, on la prioritat sigui la transformació del parc edificat. Fa pocs dies, ara en el marc de les Setmanes d'Arquitectura, la Fundació Mies van der Rohe presentava precisament en aquesta sala tota aquesta iniciativa en la qual és important que ens impliquem no només com a arquitectes, sinó també com a ciutadania, perquè una mica com ja es parlava abans, aquest repte l'hem de fer col·lectivament, i per això jo crec que avui és important que no només estem arquitectes, també hi ha representants de propietats, assessors, consultors. Jo crec que ens hem de posar tots amb la mateixa direcció per afrontar aquest repte. Bàsicament, jo crec que tenim un parc edificat evidentment molt envellit, i el tenim en unes condicions, podríem dir, de deixadesa. No hem estat capaços de transmetre la cultura del manteniment, i això és un repte que entre tots també hem d'aconseguir que arribi a la societat. Jo sempre dic que és com si no anéssim mai al metge. Si no vas mai al metge, el dia que vas, evidentment et trobaran de tot, i fins i tot cada vegada més complexa la seva cura. Hem d'aconseguir que la cultura del manteniment arreli en totes les comunitats i en tots els usuaris, i també cal que siguem capaços de superar. Fins fa poc la renovació l'hem centrat molt amb l'efecte bombers, és a dir, se'ns cau un sostre, ens col·lapsa un edifici, llavors corrents anem a fer plans de xoc. Sabem que això no només té un impacte molt greu, en molts casos de vides, que no ens ho podem permetre, sinó també per el poc eficient que representa el fet d'haver de rellotjar i tot. I aquí, un cop més, ens cal la prevenció, no només, evidentment, a nivell d'eficiència energètica, sinó també d'accessibilitat i a nivell estructural. Hem de fer aquest salt d'escala i, sobretot, mirar cap al futur sense haver d'anar sempre apagant incendis. Jo vull acabar aquesta breu introducció només citant també una tesis doctoral, l'arquitecta Eulàlia Martín, que està fent la tesis a la UPC, al Departament de Construcció, i amb dades del 2023, el títol de la tesi és Gestió i aprofitament de l'arquitectura en desús a Barcelona i altres ciutats globals. Només com un indicador, té identificats 69 edificis buits, 241.000 metres quadrats, i per destacar alguns barris, a Ciutat Vella hi ha 70.000 metres quadrats buits, edificis buits, 138.000 metres quadrats a Sant Martí, dels quals el 42% són oficines buides. Amb això què volem dir? Que
tenim un parc moltes vegades amb una complexitat de gestió de diferents administracions, des d'edificis també amb desús, des d'entitats religioses, de l'exèrcit, Telefònica, tots els barris, tots teniu identificats un edifici buit que era per emmagatzemar cables, ara doncs no sabem bé per què no són útils, i allí estan, enmig de la ciutat, amb un teixit consolidat, amb un teixit que és el que ens permet activar habitatge amb aquesta urgència social que tots estem reclamant. Penseu que obra nova, que també és important, però penseu que entre el planejament, els temps de llicències, el desenvolupament de la petjada que representa el creixement del territori, però també fer arribar les infraestructures, els equipaments. Siguem conscients del repte apassionant que tenim amb la rehabilitació, que és el que ens permet accelerar l'activació d'habitatge d'una forma molt ràpida, i crec que és important que la jornada de descarbonització d'aquest any busqui l'alineació d'aquests dos reptes tan importants, com és l'activació d'habitatge i el repte de l'eficiència i de la sostenibilitat i la descarbonització. Jo m'agradaria acabar que el fet de poder activar habitatge en aquest teixit també ens fa passar que l'habitatge va molt més enllà de les quatre parets. Moltes vegades va més enllà del totxo. Precisament m'agrada més potser la paraula de llar, hogar. Aquesta paraula fa que al final necessitem aquestes llars perquè realment no només és un lloc on viure, sinó és un lloc on fer xarxa, on fer comunitat, on poder-nos relacionar i conviure, i aquí les ciutats són les protagonistes i l'aposta ferma per redensificar si cal i activar tot aquest parc obsolet que tenim a nivell construït a les ciutats. Sense més, ja passem als casos concrets. És un honor presentar la Bombeta, que activa 105 habitatges cooperatius a Barcelona, de la mà d'Ariadna Artigas, sòcia de l'ACOL, Arquitectura Cooperativa, fundada el 2014 a Sants. L'ACOL genera infraestructures comunitàries per a la sostenibilitat de la vida mitjançant arquitectura, cooperativisme i participació. La seva obra ha estat reconeguda local i internacionalment, i és important que l'acompanya Luca Volpi, arquitecte, i crec que és important en aquests tàndems que hem escollit per posar en valor no només el rol dels arquitectes, sinó també dels equips col·laboradors, els assessors, que ajudeu a fer aquest salt de repte que necessitem. Luca és consultor en sostenibilitat, format a Itàlia i Alemanya, està especialitzat en patrimoni, sostenibilitat i eficiència energètica. Els seus principals interessos se centren en la relació entre l'habitabilitat i els recursos necessaris per assolir-les, i és soci de Societat Orgànica, on coordina projectes de recerca i consultoria en desenvolupament urbà i arquitectura sostenible. Endavant. Gràcies, Sandra. Primer de tot, dir que no són 105 habitatges, sinó són 15 habitatges. Tranquil·la. Com veieu, aquest és l'edifici de la Bombeta. Està situat a la Riera Blanca, al cantó Barcelona, i és un edifici que es va construir als anys 60 amb un ús d'una petita indústria i botiga de lluminàries. Llavors, amb el pas del temps, quan van tancar l'activitat, va tenir altres usos informals. Llavors, a nivell de procés, nosaltres el primer que vam fer va ser com intentar conèixer moltíssim l'edifici. Primer a nivell urbanístic, el nostre edifici està fora d'ordenació, però té una llicència associada. Per tant, com diuen els tècnics municipals, és una fora d'ordenació emparat per llicència, és a dir, que tot el que està construït i està recollit a la llicència es pot mantenir. Llavors, un dels objectius que teníem era poder mantenir al màxim la superfície i, per tant, identificar molt bé on faríem enderrocs i què enderrocaríem, perquè un cop el que està fora d'ordenació ho enderroques ja no ho pots construir més. Una altra cosa que... Ui, això era un GIF? Bueno, no es mou, però no passa res. Una altra cosa que també vam fer a nivell de procés i que crec que és important va ser com intentar conèixer molt bé l'edifici a nivell constructiu i a nivell estructural. Llavors vam fer diferents campanyes de cales, d'assajos, per veure com era el formigó, l'acer, ciment aluminós, ja us podeu imaginar, anys 60. I d'aquesta manera
anar coneixent, intentant també mantenir al màxim els elements estructurals i constructius. Jo crec que un dels encerts va ser sobretot a nivell de fonamentació, perquè té un impacte econòmic molt fort a l'edifici i també a nivell de tempos. Llavors aquí vam poder seguir una estratègia perquè teníem l'estat de càrregues que estava en el projecte original, dèiem que l'edifici a nivell de patologies a nivell visual estava molt bé. Llavors el que vam fer, parlant amb el calculista i també amb l'UCT, que són els que després ens faran l'assegurança decenal i per tant també han d'estar d'acord amb les intervencions que es donen a terme, va ser plantejar unes proves de càrrega per assegurar-nos que l'estat de càrregues que hi havia al projecte aguantava i descobrir la fonamentació. Llavors l'estat de càrregues eren 7 quilonewtons, que ens anava molt bé per poder justificar el canvi d'ús a nivell normatiu. Llavors, vam fer l'estat de càrregues, vam descobrir sabates i tot, més o menys, entrava dins els càlculs. Llavors jo crec que és pertinent ensenyar aquesta foto de les sabates perquè també ens deia el calculista que d'alguna manera descriuen molt la construcció de l'època. Era postguerra, hi havia molt poc material i molta mà d'obra. I d'alguna manera com en aquell moment s'optimitzava molt el material i les sabates tenien la millor forma per fer la descàrrega i utilitzar almenys el mínim material possible. Posteriorment, seguim intentant reconèixer molt la preexistència de l'edifici. Llavors, en aquest cas, en el segon esquema es veu molt clar que tenim com 3 elements. Un cos volat, que és el que està directament en contacte amb el carrer, és el que d'alguna manera té aquesta relació directa amb el carrer, el que porta molts anys estant allà. Després tenim un cos central on l'estructura està molt més consolidada, té una forma molt clara, una planta força lliure i després unes peces, uns volums posteriors que són més disconformes, no són tan regulars i a nivell estructural està fet amb totxana. 6 plantes de totxana. A nivell estructural això ens generava una mica de dubte i és aquí on vam centrar gran part de l'enderroc. Llavors, en aquest element que toca el pati posterior és on col·loquem els nuclis d'instal·lacions i alhora és on enderroquem per aconseguir el màxim de façana possible. Aquí veieu les imatges d'aquests 3 elements, el que seria el cos volat, la part central, que es veu una estructura contundent, clara, i aquí tenim la primera com contradicció, perquè a nivell de càrregues, ja us deia, a nivell estructural nosaltres no hem de fer cap capa de compressió, però a nivell acústic necessitem pes. Per tant, el paviment original no el podem fer servir com a paviment d'acabat, sinó que hem de posar pes a sobre. Llavors, el que vam dir va ser, doncs ens quedem al paviment que ens dona pes i col·loquem el mínim acústic necessari, però assumint que no ens podíem quedar al paviment original. I aquest seria el cos posterior, que aquí ja està com la retallada feta i la consolidació estructural que aguanta tot el mur. I aquí una miqueta també com aquests plànols jo crec que ajuden a veure bastant que la idea ha sigut fer una intervenció molt controlada, molt poquet enderroc i després que en una rehabilitació passa molt que fent com moltes particularitats dins de la planta. Hola, hola. Ahora. Sí, y como decía antes Albert, que para rehabilitar bien se necesita también mucho cariño y amor. Y yo creo que aquí estamos viendo cuánto trabajo se ha metido en este proyecto. Pues hay diferentes intensidades de rehabilitación también que nos dicen de aquella energía embebida de la que se habló antes, pues cuánto se puede llegar a gastar cuando hacemos una rehabilitación integral sin considerar bien las preexistencias sobre las estructurales que tienen ya mucho CO2 incorporado, o si tenemos que añadir las nuevas, pues aportan muchas emisiones de CO2, o si hay una rehabilitación hecha teniendo muy en cuenta las preexistencias y lo que ya tenemos como patrimonio de CO2 ya emitido y que podemos evitar emitir en siguientes fases, y de esta manera pues alejarnos mucho de lo que son los valores típicos de emisiones de CO2 de la obra nueva. Y hay otro tema que también se comentó antes, respecto a la eficiencia energética. De por sí sola no es suficiente, pues hemos venido muchos años hablando de eficiencia energética y no es suficiente. Esta es una gráfica que proviene de un estudio del Fraunhofer Institut en Alemania, que nos indica cómo efectivamente pues, con la mejora de la eficiencia energética de los edificios pues hay una reducción del consumo de energía por metro cuadrado,
Pero a la vez, y esto enlaza un poco con lo que comentó Albert Cucci antes sobre los modelos de núcleos familiares, pues tenemos una dotación de metros cuadrados por personas en Alemania que en los últimos años ha ido creciendo mucho, lo cual quiere decir que los resultados reales y globales de reducción de emisiones de CO2 no se ha producido. Por eso que la organización también del espacio y la planificación es muy importante para alcanzar los objetivos de descarbonización que tenemos. A nivell de programa hem dit que eren 15 habitatges, entre habitatges i allotjaments d'una cooperativa d'habitatge. I per explicar una miqueta ràpid quins són els trets més característics de les cooperatives d'habitatges, principalment és que és una propietat col·lectiva. Perdó. La propietat és col·lectiva i, per tant, això ja és un primer bloqueig que evita l'especulació amb l'habitatge i és un dels objectius que també tenen les cooperatives d'habitatge. Llavors, la propietat és de la cooperativa i la cooperativa cedeix l'ús dels habitatges a les sòcies, que seran les persones habitants i, per tant, les persones usuàries. I, per altra banda, en les cooperatives hi ha una clara vocació de la vida en comunitat. La vida en comunitat es fa mitjançant els espais comunitaris. Llavors, aquí teniu un petit gràfic d'un edifici convencional on tens el teu habitatge i la teva part d'espais comuns, escales, vestíbul, passeres, i després en una cooperativa d'habitatge es veu com part del teu habitatge el cedeixes per als espais compartits. Llavors, tota aquesta superfície que han anat cedint les sòcies de la cooperativa, les persones que viuran, creen uns grans espais comunitaris i a part els espais comuns. I això, per què? Doncs una miqueta seria, nosaltres no ens plantegem mai de posar un ascensor que arribi a cada habitatge, però en canvi sempre posem una rentadora a cada habitatge. Llavors la idea una mica és la dels espais comunitaris, té com dos objectius. Una és la vida en comunitat i l'altra també és mancomunar equipaments, maquinària, manteniment i optimitzar a nivell també ecològic. Llavors, d'espais comunitaris en trobem de moltes diversitats. Per exemple, una mica amb la mateixa idea de per què haig de tenir una cuina molt gran per quan 2 o 3 cops a l'any faig un dinar o una festa, tenim una cuina comunitària que podem anar fent servir les diferents persones que viuen a l'edifici i alhora també ens servirà per quan vulguem fer dinars totes juntes en aquell espai. I passa una miqueta el mateix també amb les habitacions de convidades. No tenir una habitació tancada a casa teva que fa servir de tant en quant, sinó per l'edifici poden haver diferents habitacions de convidades que es poden anar fent servir a mesura que es necessiten. Llavors això, al final, és una manera d'optimitzar molt l'espai i que l'espai estigui, els metres quadrats estiguin permanentment en ús i en funcionament. I després també a nivell energètic, també el tema de les rentadores o de l'emmagatzematge, per què tenir-lo a dins de casa, que la casa l'hem d'escalfar, l'hem de refredar, doncs no, ho posem tot junt en un espai que no necessita cap tipus de confort i al final també això ajuda molt a l'optimització. Llavors aquests espais comunitaris normalment els decideixen les cooperatives segons les necessitats que tinguin en el seu projecte i també és xulo perquè moltes vegades aquests espais comunitaris els acaben fent servir també entitats del barri, associacions, que realment com l'edifici pot contribuir una mica a tot el que passa a l'entorn. I també ajuden a tenir molt aquest pensament que tu no t'estàs fent casa teva, sinó que estàs fent que casa teva és l'edifici. Llavors és una mica aquest pensament més en col·lectiu d'aquesta propietat col·lectiva. Llavors, a nivell de la bombeta, nosaltres col·locàvem els espais comunitaris a la planta de dalt de tot, que és la més privilegiada, té una gran terrassa, però també és la més vulnerable a nivell energètic. I com que no té un ús d'habitatge, doncs ja ens anava bé que aquest pogués ser un espai comunitari. En planta baixa hi havia un petit alter i també col·locàvem espais comunitaris i, per tant, la part central, que és la més compacta, ens quedava alliberada per poder col·locar el programa d'habitatge. Llavors la feina estava una mica, és un edifici entre mitgeres, per tant, en treballar aquestes dues façanes. Llavors aquí teniu la façana que dona a Riera Blanca i la façana a pati interior d'Illa. Aquí era on col·locàvem els nuclis d'instal·lacions i on havíem fet l'enderroc. Llavors la façana de Riera Blanca és la que està ben assolellada, té un sud-oest, edificis no molt alts, per tant té molt poca ombra, però en canvi està en un carrer que comparteixen dos municipis. Llavors, clar, doble recollida d'escombraries, doble horaris d'abusos, i és un carrer molt sorollós, que també hi ha molt trànsit. És una façana que està en contacte amb molt soroll i amb un aire brut i contaminat. I en canvi la façana posterior
no té tan bon assolellament, però en canvi està en un pati interior d'illa, molt més tranquil, l'aire és molt més net, i per tant aquí rau una mica l'estratègia energètica, de com poder utilitzar el millor que tenen les dues façanes i sobretot centrant-nos en aquest element que és tan característic de l'edifici. Y de esta manera, entonces, primero, habiendo reducido las necesidades por un uso muy racional del espacio y aumentar al máximo la simultaneidad de uso de los espacios, y por otro lado, aprovechando al máximo las preexistencias para reducir al mínimo la cantidad de material nuevo a añadir, pues una de las preexistencias es esta galería, como podemos ver aquí en una imagen de invierno, que tiene un potencial de captación muy elevado y a la vez pues, dio la oportunidad de resolver el problema acústico que Ari acaba de comentar. De esta manera, como podemos ver claramente, hay un potencial de captación en invierno en esta fachada muy elevado que se quiere aprovechar, aunque no es muy uniforme a nivel de fachada, y entonces se ha pensado pues, generar un elemento de galería corrida en altura para poder homogeneizar las condiciones ambientales tanto en altura como en la profundidad de la planta, repartiendo de manera homogénea un aire que, entrando abajo y subiendo arriba, pues, se ha ido calentando de manera natural. Esta, en cambio, es la otra cara de la moneda, pues si se hace, pues se tiene que tener mucho cuidado en evitar el sobrecalentamiento en verano de estos espacios. Esto es el esquema de invierno, se mantiene una barrera acústica permanentemente cerrada hacia el exterior con esas condiciones de ruido tan problemáticas y se intenta ventilar siempre desde donde el aire está más fresco y más limpio y sin contaminación acústica, con un aire que sube por tiro natural, por este elemento de chimenea. Cuando llega aquí arriba tiene el máximo de temperatura y se distribuye a lo largo de todas las viviendas. De esta manera, las pérdidas habituales por ventilación en invierno de las viviendas, que es aproximadamente el 50% de las pérdidas, se eliminan y se genera una vivienda que no tiene prácticamente ninguna demanda de calefacción. Por otro lado, en verano pues, se generan unas protecciones solares, se abren todas las aberturas y se deja abierta la posibilidad de, primero, evitar toda la radiación directa y, segundo, disipar el calor en exceso que se pueda generar en la parte superior de la galería y se permite de esta manera a todas las viviendas con un tiro natural ventilar. Y además pues, hay un apoyo puntual de ventiladores de techo para el tema del confort. Aquí vemos cómo funciona el concepto de ventilación en verano, con una abertura mínima en un espacio comunitario o incluso con la abertura de todos los espacios hacia este artefacto bioclimático. Y aquí podemos ver algunas de las gráficas que hemos hecho a lo largo del proceso de proyecto, con aquí pues, la evolución de la temperatura exterior y que aquí vemos que estamos casi siempre por debajo de las puntas de calor de la temperatura exterior. Eso sí, antes se habló también en la charla que nos dieron Mari y Albert de la temperatura, que nos da unos valores de referencia sobre otras cosas que pueden pasar. En un sistema menos complejo respecto a lo que es el clima exterior, sino algo mucho más controlado como la vivienda, la temperatura no es el único parámetro que miramos. Por eso también pasamos a otro parámetro que es el PMV, es decir, es el confort, es un poco lo que igual Francesca a veces comentáis como la temperatura percibida, no es la temperatura del aire, sino que es una mezcla de temperatura radiante, de humedad relativa y velocidad del viento, y vemos que estamos constantemente en una situación de confort porque estamos debajo de este fatídico valor de 1 a partir del cual ya empezamos a percibir calor. En invierno, en cambio, vemos este potencial de calentamiento del elemento de captación solar que mantiene constantemente la temperatura por encima respecto a la temperatura exterior del aire. Aquí vemos un aglomerado de franjas de temperatura en el aire exterior comparado con este artefacto. Aquí se ve claramente por qué no tenemos prácticamente demanda de calefacción. Aquí vemos la evolución ya de temperatura dentro de un espacio norte cerrado, espacio sur cerrado, y qué pasa cuando mantenemos las puertas abiertas con una estabilidad térmica. Esa es la inercia térmica de la que se habló antes y es el patrimonio material que da ese edificio ya existente, que tiene mucha masa, mucha inercia térmica. Incluso entrando pues, en los valores más normativos de confort, esa temperatura que queremos alcanzar a primera hora de la mañana cuando salimos de cama, pues hemos hecho una aproximación en potencia, en vatios por metro cuadrado, que necesitaría un teórico sistema de calefacción, si tuviéramos que ponerlo, y es un valor prácticamente de 2 vatios metro cuadrado, eso por la superficie promedia de la vivienda son unos 100 vatios. 100 vatios
es un amigo que te viene a casa prácticamente. Entonces, es una vivienda que prácticamente, o sea, es un conjunto de viviendas que no necesita ningún tipo de sistema activo. I, bueno, no tenim molt de temps. Com a conclusió final, que després podem parlar més, diríem que així, a nivell d'obstacles, jo crec que podríem dir que el principal obstacle ha sigut la normativa, tant d'habitabilitat, acústica, inclús urbanística, no? Perquè realment, clar, per fer un canvi d'ús has de complir el 99% de la normativa, que com si fes un habitatge de nova construcció en un edifici que existeix i que té les seves característiques. Llavors és bastant difícil poder adequar en matèria d'habitatge aquest canvi d'ús. En el cas del dispositiu climàtic, concretament, també va passar una mica que perquè el millor funcionament del dispositiu era créixer una mica més la façana i tenir molt més volum d'aire, llavors ens hagués funcionat millor. Doncs clar, el tècnic municipal, que realment estava molt alineat, però al final no es va veure amb cor, no es va atrevir a poder justificar o estar acompanyat a nivell jurídic de donar-nos el vistiplau d'aixecar una mica la façana. Llavors ens vam adequar bastant a l'aspecte original de l'edifici. Llavors, com a part positiva, també crec que aquest tipus de projectes són els que permeten, l'usuari està compromesa, coneix l'edifici, participa de les decisions, on es poden pensar de dur a terme aquest tipus d'estratègies energètiques que també hauran de fer-lo funcionar. Ells i elles hauran de fer funcionar l'edifici perquè realment l'estratègia funcioni. Moltes gràcies, Ariadna i Luca. Jo crec que és important aquesta complicitat amb els equips experts, assessors i sobretot la complicitat que necessitem de fer amb els companys de l'administració. Aprofito una mica per dir que justament ara està al Parlament una mesura que es diu el dret a l'error, on d'alguna manera el que intentarà és protegir els arquitectes de l'administració per poder donar llicències, el poder posar el sentit comú i que aquestes normatives que tenim i que tenen unes intencions no ens facin perdre a vegades petits detalls concrets i aquesta inseguretat jurídica que ells se senten. Segurament aquesta regulació que està molt establerta a França ens pugui ser una eina per agilitzar les llicències i sobretot el diàleg que necessitem i la complicitat amb els companys de l'administració. Doncs ara passo la paraula a Anna Botgan, cofundadora de Botgan. És un estudi d'arquitectura i urbanisme a Brussel·les, socialment compromès i centrat en el disseny regeneratiu. És exsecretària d'Estat de Patrimoni Cultural a Romania i presidenta del Comitè d'Experts del Codi d'Edificació de Brussel·les. Actualment forma part de destacades institucions relacionades amb l'arquitectura i les indústries creatives, redefinint el rol de l'arquitecte com a agent col·laboratiu en el debat públic i de cocreació de l'espai. Ens presenta el projecte de Cosmopolitan, una renovació d'ús també d'oficines de 156 habitatges. Endavant, Anna. I don't know if you hear me. It works? The microphone works? Yes, it works. It works. Yes. I'm actually going to talk about Belgium, about Brussels. Before I start, you should know that Belgium is a country of owners. So when we talk about dwellings, about housing, you have to have that in mind. So I'm going to talk about a bit of a bigger project than yours. The adaptive reuse of an office building into 156 dwellings in Brussels. And the point that I want to make is that today we live in a world with multiple crises, and that all these crises are actually interconnected. And the source, all these crises actually, they stem from the depletion of resources. So actually what we have to do now is to make sure to take care of all these resources, to be very careful with how we consume them. And I add the existing buildings to these resources. So the multiple crises, all these interconnected crises, actually in my mind, they also have an interconnected solution. And one of the solutions is for housing, for the housing crisis. What if we solve the housing crisis
by reusing existing buildings, and I'm talking in particular about transforming office buildings and other non-housing buildings into housing. I believe that we need a common vision, if you want, a European vision to go through these crises. And if you want a reference, we can go back 100 years after the First World War, when the housing crisis was very, very present on the agenda. And what architects did back then, across borders, so they didn't stick to their country, they came up with models, with new models, with a vision that we might debate. We don't know if it was the best possible vision, but there was a vision, and there were housing models that were then implemented at the moment when the economy was ready for that. So I believe the crisis is as big. We are not just after a war, but the urgency is as big, nevertheless. So the question is, how did an office building in Belgium, in Brussels, how was it transformed into housing in 2014? How come that so many years ago, when nobody was thinking about keeping buildings, this was possible in Brussels? And I have a very simple answer, and a bit of a disappointing answer. It's not us architects that had a vision for that. It's actually the market. It's very simple. This building, this office building, is located in the historical center of Brussels, surrounded by historical buildings. It is impossible, and I believe that this is impossible probably in every other country, to demolish a building that high and build as high instead. Why to demolish it? Because unfortunately today it's still cheaper to demolish buildings and to build something new instead. So we had a private client, a private developer, a visionary developer, but nevertheless playing in the market. They had this idea of buying this building and organizing a competition, an architecture competition that we won. One of the reasons I believe we won was because we managed to get quality of living in this building, but also by adding terraces on both sides of the building. But we also defended the augmentation of the building with 3 levels. So from 13 levels, we went to 16 levels in order to keep the proportions of the building, because this was one of the few qualities that this building had, the proportions. It was a slab perpendicular to the streets. And that was, of course, extremely attractive for the developer, but that was not the idea. We didn't start from the money in order to add these levels. And there is something that you all know, such a high building in its context, it's usually accepted by inhabitants. And if you transform it, they protest less. And actually, 3 levels that you add, 1 recessed, it's not such a big deal. So this is one of the advantages of keeping buildings. Neighbors accept these buildings already. Even if they don't like them, they are part of the context. They are part of their neighborhood. One of other amazing qualities of existing buildings, depending on when they were built, if they were built before the 80s, when neoliberalism came over us, the height floors, the floor clearance was high. And nevertheless, in office buildings, this is always the case, that the height is bigger than in housing. So as we also designed a little new building on the same site, you see it here on the right side, it's very easy to compare the height. We had 4-meter floor to floor in the office buildings, and unfortunately in Brussels now the minimum height is free height inside is 250. So we complied to that one in order to be able to align with the neighbors and so on. So from our experience, we have a lot of experience with adaptive reuse. The height of the floors, the floor clearance, if you want, is the biggest impediment in adaptive reuse. If we don't have that, it's very difficult to adapt buildings. Then what we also imagined, of course, as with every building is part of the city, should have an added value to the city. So we wanted to
improve the neighborhood, and we created this public passages left and right to the building, and we also imagined many small, nice shops for the neighborhood on the ground floor, of course, the kind of shops that don't bring money, but very good for the neighborhood. And we also imagined a cafeteria, a kind of a brasserie on the rooftop. So we imagined all these things. And then what we've also done is to design type floors, right? Type floors, we are in a lucky situation here. The building is east or west oriented. So in that sense, you could work with what we call mono-oriented apartments. In Brussels today, you cannot do that anymore. Apartments with bigger than one bedroom, they should have two facades, preferably two opposite facades. I don't have to tell you what that means for new developments. But this was possible in this case. We could ensure quality of living. And what we've done, we developed different layouts to show the flexibility of this plan. And with this idea to have the possibility to have many small units, to have many big units, depending on the needs, but also depending on what is imposed by the municipality, because municipalities in Brussels, they have this dream of course, of keeping families in the city, but families in the city mean they need bigger apartments, so they always ask us to foresee a certain percentage, minimum 20% of 3-bedroom apartments and bigger. So we did that, but we also did it in order to prove something, to show something very important. When you do adaptive reuse, you should make sure that adaptive reuse is possible in the future, right? So it's not because we came, this building was designed in the 50s, built in the 50s, it's not because we arrived more than 50 years later that what we've done should be definitive. No, we should make it possible for future architects to transform these buildings. So we won the competition in 2014. It took us 2 years to get the permits, to go through everything. And we started the demolition works, I mean the stripping of the facade to get to the structure, as you can see. And of course, as it happens in adaptive reuse, and this is one of the downsides of adaptive reuse, is that there are surprises. So the surprise we had was that on the 4th level, the reinforcement bars of the structure of the columns were missing. We say that we thought that maybe that level was poured on a Friday afternoon, you know, and people just wanted to go home and they kind of forgot the reinforcement bars. This building could stand without these reinforcement bars because it was an office building designed with minimum floor thickness and with minimum requirements. But in Belgium, and I can imagine that it's in many countries, when you go from offices to housing, you have to comply to acoustics norms, you have to comply to energy performance norms. So the building becomes a lot heavier because you have to add layers to make the acoustics possible, so to have quality of life in these apartments, and the same for the thermal insulation. So the building became heavier, and at the same time we had to find solutions to make it lighter. So this was a challenge. So unfortunately, we had to rebuild the circulation cores. We had to reinforce the foundations. This is just to say that adaptive reuse costs money. It's not cheaper. It's not because the building is there that you save a lot of money. You save something else. You save CO2 emissions, and the embedded carbon is very important. So of course, what we've done was to look for solutions. And this is something else that is very important. When you do adaptive reuse of buildings, as an architect, you have to be adaptable. You have to adapt. So what happened is that during construction, we had to find solutions. How can we ensure the quality of housing? Yeah, so that had to stay. That there was no negotiation about that. And at the same time, find solutions to make the building lighter and also cheaper. Because I don't have to tell you the rest of the construction, I don't have to tell you how much money it costs to do all those reinforcement works. So we found solutions for a lighter facade, for different finishing, but never compromising the quality of the apartments, which of course in the first place was there because of the very nice high ceilings. They have 3-meter high ceilings after the adaptation, which is fantastic. They have great views, they have a lot of light, and so on. I told you that we had foreseen 2 public passages. You don't see them anymore, right? You see gates.
What happened is that this project is very well located in the former historical center, a little bit neglected part of the historical center. So in that sense, this project became really a forerunner of urban renewal, if you want, but also very close to public transportation, a lot of possibilities. So we had this idea back when we applied for the building permit in 2015, we had this idea of soft mobility, of really making, we had foreseen places for 170 bicycles, and we tried to reduce the number of cars from 150. We managed to reduce them to a lot less than 50, but then we were pushed back by the politicians. In Brussels, politicians interfere with the building permitting process, and it so happened that the politicians in power back then, they were more, let's say, right-oriented, meaning more in favor of cars, but also afraid, of course, that's for all politicians, afraid of not being re-elected. And what is the problem when you don't foresee enough cars? Neighbors start to complain because they are afraid that you are going to park on the street and the quality of their neighborhood is going down and they don't find a parking place for themselves. So we were forced to foresee also car parks on the ground floor. The public passages are now covered by cars. And we also placed gates in front. We were asked to do that to protect the cars. But these gates, we place them in such a way that they can be easily removed. So I can't wait for that moment when this will happen. And I also added a picture of the entrance hall just to show you that this is something that myself as an architect, I'm trying to push in so many of our projects. Make a generous, beautiful, nice entrance hall. But it is always like, these cubic meters, why should we waste them? So we have it there just because the building was like that. So the building, yes, it did add quality to the neighborhood. It's a good addition. Unfortunately, as I told you, Belgium is a country of owners. Back then, we didn't have what we have today in Belgium, in Brussels. You have to foresee 25% of the apartments as social apartments, social housing. So you, as a developer, you develop them, you build them, and then you sell them to a social housing company. Now, just between the brackets, today, if you do that in Brussels, there is no money. So you foresee social housing, you do your job, but the social housing companies don't have money to buy them. We are in that situation. So it was not, this 25% social housing was not compulsory. The project is in a very, very good location in a historical scenery. You know, like in real estate, the location, this is what matters. We had foreseen small apartments enough in our mind. This was a perfect place for starters, for young people, close to public transportation, close to the to many places where they would, to their jobs. What happened is that it was such an attractive building that people started to buy small apartments to make them bigger, and even big apartments to make them bigger. So we even have an apartment of 450 square meters. This is gigantic, even for Belgian norms. In Belgium, apartments are bigger, but even for Belgium, this was huge. Of course, at the end, with all the failures and of course the fact that on the ground floor we didn't manage to have nice shops for the neighborhoods. It became 2 levels of offices. And on the roof, as you can imagine, there was no money to organize a very nice cafeteria for the neighborhood. So the roof became 2 penthouses, and one of them has a huge terrace, which was meant for all these people. We had this idea of democratizing roofs, to make the roofs public. Well, it didn't work. What worked very well, we quantified the impact and the reduced impact, if you want. So we managed to reduce the waste to half. Instead of 500 lorries of waste, we managed to get to 250. I don't have to tell you what an impact this is. So actually, when you demolish, today, there is no demolition tax in Belgium. When you demolish, who pays for the demolition? At the end, is the citizens, right? I mean, it's all these traffic jams caused by all these lorries, is the fine dust particles that we inhale when this dust is moving, is the dust itself. The impact is very big, and we're just not aware of it. The fact is that, given everything I told you, of course, it's very difficult for real estate developers to
to go very far in circular thinking and to keep buildings because they will be just priced out of the market. So then what we need urban regulations. And I've been involved, I was the chairwoman of the Good Living Expert Committee for the region of Brussels, charged with the reform of the building regulations. And this reform advanced very far, and it was blocked just before the elections. I hope that after as soon as we have a government, because for more than 1.5 years we don't have a government in Brussels, as soon as we have a government, I hope we can reopen the discussion. But one thing we said in this new building code, if you want, is that we should stop demolition, really. So demolition is not allowed unless in very, very specific cases. And another thing that we did, which is of course linked to adaptive reuse, because it's about resources, it's about the livability in our city, is to really think about Brussels as a future-proof city, to really think about the open space. So it's a building code, it's a code for buildings, but it talks, the first chapter of this building code is the open space that is so important. So of course, I was talking in the beginning about a vision, a common vision. I'm afraid that if we don't manage to get urban regulations in whole Europe, and if we don't manage to regulate the market, it will be very difficult to advance with this adaptive reuse. There are different possibilities to do that, but one of them is this European Citizens Initiative, and we need a lot of signatures, and you'll say that we will never get them, but that's not the point. The point is also to raise awareness that really keeping buildings is the way to go to solve both the decarbonization of architecture and the housing crisis. I'm one of the ambassadors of this. There are many ambassadors, more pages, but the time was limited. Basically, I really hope that we can manage to raise this awareness on a European level, and it was already mentioned. And if you didn't sign, I invite you all to sign. In very short, I just took down just a few of the incentives that we actually need, because this is what we need right now. You know, like, we have to align the economy. It's impossible without it. As long as we live in this system, that's the way to go. So there are three types of incentives, the regulatory ones. And in Brussels, the debate has started already about offices for renovations, fast-track permitting process for reuse. So you get the building permit faster if you do adaptive reuse, digital and physical infrastructure. And I have to tell you, maybe the digital we can solve it, but the physical is it's very difficult, because it's not only about keeping the buildings, it's also about keeping materials. Where do you store them? How do you clean them? We need a procurement reform. We need financial incentives, and that, for instance, the tax, the VAT in Brussels is reduced 15% when you transform buildings into housing, non-housing into housing. Of course, this money goes to the inhabitants, but in an indirect way, it is a stimulus, it is a stimulation. And then we have, of course, the social-cultural incentives. It's education, it's upskilling, and it's all these citizen platforms and movements, and it's moments like this one when we all come together that I hope will give us, architects, a bit of agency for change. Thank you. Thank you, Anna. It's a very good project. Congratulations. Ara jo crec que és molt important, perquè el projecte que ens has explicat, a més, és una fita urbana que pot fer un efecte mirall, no?, d'aquest concepte de renovació. No? És un edifici que és realment molt visible al centre històric de Brussel·les, i de Brussel·les ens anem al món rural, ens anem a l'Alt Pirineu. Crec que és important, i aquí vull agrair també a les demarcacions del Col·legi d'Arquitectes, en especial Lluís de la Fuente, que ha col·laborat també amb la jornada de descarbonització, amb tots els presidents, per trobar bones experiències d'èxit, i encara que sembli increïble aconseguir un habitatge en el món rural, encara que tots tenim aquest missatge de la despoblació, doncs no s'aconsegueix, i ara ens ho explicaran. Hi ha aquest projecte de renovació d'habitatge unifamiliar en l'àmbit rural. Ariadna Rodríguez i Joana Rahola són dues sòcies
sòcies treballadores de la cooperativa d'arquitectura Copdera, on actualment treballen 6 arquitectes. Estan arrelades a l'Alt Pirineu i Aran, on desenvolupen la seva pràctica professional centrada en la rehabilitació d'antigues edificacions i la seva adaptació com a habitatge. Endavant, Joana. Estem molt contentes d'estar aquí avui, gràcies per convidar-nos. I bé, la nostra activitat està molt marcada pel territori en el que treballem i vivim, que és l'Alt Pirineu i Aran, com ha comentat la Sandra. És un territori gran, rural i de muntanya que se situa en el Pirineu català occidental. Està situat entre Andorra, Lleida i el Pirineu català, el Pirineu aragonès i el Pirineu francès, i està molt allunyat de les grans ciutats i, per tant, dels grans centres de serveis. Les rehabilitacions que nosaltres fem se situen sobretot a les comarques del Pallars Sobirà, el Pallars Jussà i l'Alt Urgell, i en menor mesura també la Cerdanya, l'Alta Ribagorça i la Vall d'Aran. El conjunt d'aquestes 6 comarques formen el que anomenem la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran, que és un territori amb unes casuístiques molt singulars i un context molt concret sense el qual no podem explicar els nostres projectes, i per això dedicarem uns minuts preciosos a fer això, a donar context. Per als que no hi estigueu familiaritzats, és un territori molt marcat per la seva orografia de muntanya. Al final estem al Pirineu i per la seva molt poca població. Estem parlant de l'àmbit on la densitat de població és més baixa de tot Catalunya. El teixit urbà està format per capitals de comarca i nuclis intermitjos situats en el fons de vall, és a dir, seguint les lleres dels rius principals. Són nuclis d'entre 1.000 i 13.000 habitants i on s'aglutinen tots els serveis. I després també hi trobem una constel·lació de petits nuclis molt petits que també s'estructuren seguint l'orografia, és a dir, seguint les valls o els ports de muntanya, que s'estructuren i orbiten al voltant d'aquestes capitals de comarca. Perquè us en feu una idea, aquí a l'esquerra tindríem la Seu d'Urgell, que és el nucli més gran de tot l'Alt Pirineu, amb 13.000 habitants, en contraposició amb aquests petits pobles del que parlàvem, que també els anomenem pobles de capçalera, com podria ser Surp, a la vall d'Àsua, amb una vintena d'habitants. O sigui, estem parlant de pobles molt petits. Aquests pobles també són els que una mica ens venen a tots al cap quan parlem de pobles del Pirineu, amb aquesta imatge de les cases de pedra, els carrers estrets i enrevessats i els prats verds envoltant el nucli. Podríem pensar que aquests petits nuclis són una excepcionalitat, però a Catalunya n'hi ha més de 1.000. Sí que és veritat que a la zona de la que estem parlant, a l'Alt Pirineu i Aran, és on s'hi concentra el gran gruix d'aquest tipus de nuclis. Són pobles amb molt pocs habitants, entre 1 i 80 habitants hi viuen tot l'any i sense cap tipus de servei, això vol dir no tenir ni una botiga. La població que hi viu es desplaça cada dia a les capitals de comarca i no hi ha pràcticament transport públic, amb la qual hi ha una dependència total del transport privat. Per exemple, la imatge de la dreta reflecteix els desplaçaments d'un grup de dones que viuen en algun d'aquests pobles de capçalera i els desplaçaments que fan a diari. Perquè us en feu una mica la idea de l'escala, aquest desplaçament que està més marcat al centre de la imatge són 40 quilòmetres d'anar i 40 de tornar. A més, els serveis als que pots accedir a l'Alt Pirineu són molt bàsics, amb la qual aquesta mateixa població moltes vegades s'ha d'acabar desplaçant a Lleida, que està a 2 hores, o fins i tot aquí a Barcelona, que està a 3. Aquests petits nuclis dels que parlàvem són també on es va fer més visible el despoblament que va començar als anys 60, quan la població va començar a migrar cap a les zones urbanes. Tal com ens diuen les dades, els motius poden haver anat canviant, però aquest despoblament segueix viu i s'hi ha afegit també un fenomen en els darrers anys de la població també d'aquests petits nuclis que parlàvem de capçalera que ha anat també movent-se cap a les capitals de comarca. Pirineu i despoblament, malauradament, no és novetat per ningú. El que passa, el que no se sap potser tant, és que aquesta realitat conviu també amb una que a primer cop d'ull podria semblar contradictòria, que és el problema de l'accés a l'habitatge que també pateix aquest territori. Què vol dir que hi ha un problema d'accés a l'habitatge a l'Alt Pirineu? Això ens ho diu una mica el parc d'habitatge. Actualment el parc d'habitatge està format per uns 68.000 edificis, dels quals només un 40% està destinat a habitatge principal.
La resta, aquest gairebé 60%, són segones residències i habitatges d'ús turístic. I en un menor percentatge, molt poquet, habitatges buits que per moltes raons normalment estan en mal estat i en desús. Això també ha afectat el creixement d'aquests nuclis i per un costat les capitals de comarca han tingut un creixement basat en habitatges plurifamiliars i alguns unifamiliars que es destinaven a cobrir una necessitat d'habitatge principal. El que s'ha donat en aquests petits pobles de capçalera és una patrimonialització del centre històric, és a dir, a voler conservar aquesta imatge del poble del Pirineu en el nucli històric del poble i un creixement perifèric desmesurat amb aquestes promocions d'habitatges unifamiliars destinats bàsicament al turisme. Això, fins aquí és el context, però com està el parc d'habitatges de l'Alt Pirineu? Doncs sobretot hi ha dues casuístiques bastant diferenciades, que per un costat tenim la típica casa de poble antiga, és a dir, tenim un parc d'habitatge envellit, amb el que això ja sabem què comporta, que vol dir mancances en l'accessibilitat, tenir un comportament energètic deficient i unes mancances també de salubritat i fins i tot de seguretat estructural. I, per altra banda, tenim els habitatges més nous, fets en els darrers anys, però fets també amb aquesta òptica, aquesta clau turística, i que al final estan pensats per ser utilitzats 15 dies l'any i per tant també tenen deficiències a nivell de qualitat d'espais, també fins i tot de qualitat dels materials utilitzats i també del comportament energètic. El mal estat del parc d'habitatge no es pot explicar tampoc sense explicar una mica el tema de les normatives urbanístiques. La majoria de les normatives urbanístiques són dels anys 80 i 90 i es basaven en aquesta idea del desenvolupament turístic de la zona, posant per davant aquestes pràctiques per davant de la vida al territori. I les normatives una mica més actuals s'han basat en aquesta òptica de voler preservar aquesta idea dels pobles postal, els pobles pessebre del Pirineu i, per exemple, un exemple d'això seria que a pràcticament tots els pobles del Pirineu s'obliga a tenir un acabat de pedra, que si bé això la pedra abans seguia la lògica constructiva de la pròpia edificació, ara ha passat a ser un acabat, és a dir, un decorat i a formar part d'una escenografia. A tot això hi hem de sumar que l'Alt Pirineu i Aran és l'àmbit territorial amb el preu per metre quadrat d'habitatge més car de Catalunya, només per darrere de l'àrea metropolitana, que això a vegades pot sobtar, i això és especialment greu si ho combinem amb el fet que els nuclis familiars tenen una renda mitja un 20% menor que la renda mitja anual de Catalunya, és a dir, al final de l'any tenen 10.000 euros menys. Llavors, quan nosaltres vam començar la nostra activitat en aquest territori, ens vam preguntar quin havia de ser el nostre rol en aquest context. Una mica la pregunta era com podíem ser un agent facilitador perquè la població permanent pogués accedir a l'habitatge i, per tant, contribuir a l'arrelament. Teníem molt clar que les nostres edificacions volíem que fossin sostenibles ambientalment, però hi vam afegir, a més, a un nivell igual d'important per nosaltres, la sostenibilitat social i la sostenibilitat econòmica per cadascun dels nostres projectes. Se'm sent? Doncs per aterrar una mica el que acaba d'explicar la Joana, portem dos projectes que hem fet en els últims anys. El primer és Casa Pardina, està ubicat a Sorre, que és la Vall d'Àsua, que seria aquesta vall d'aquí, està uns 15 minuts amb cotxe de Sort. És un poble molt petit, durant tot l'any hi viuen 13 persones, no hi ha cap comerç ni cap bar i està a uns 950 metres d'altitud. Llavors, l'Issa i el Nando, les usuàries, van adquirir Casa Pardina després de molts anys de viure al Pallars, eren de fora, i després de passar un hivern van arribar a la conclusió que si feien obres podien millorar substancialment la seva qualitat de vida. Llavors, Casa Pardina respon al model constructiu de casa de poble entre mitgeres, que és la casa que és el tipus de construcció que més trobem a l'Alt Pirineu. Es troben dins dels nuclis urbans en un teixit dens de carrerons estrets i laberíntics. Normalment són carrers que les edificacions com a molt tenen 3 plantes d'alçada
Són construccions de pedra amb sostres de fusta i en general tenen molt poca façana i poques obertures. A més, com que l'activitat principal d'aquests nuclis era la ramadera, es prioritzava sempre la ubicació dels pallers, amb la qual cosa les cases en general no estan ben orientades. A més, com que els carrers, com hem dit, són molt estrets, això encara dificulta més que la llum pugui arribar en aquestes façanes i, a més, es dificulta molt la rehabilitació perquè a moltes d'aquestes edificacions no s'hi pot accedir en vehicle. Llavors, Casa Pardina era una edificació de 3 plantes amb un sotacobert i també tenia uns corrals i uns pallers annexos i es destinaven a habitatge únicament la planta primera i segona de l'edificació principal. A la planta primera hi havia la cuina, menjador i sala i a la planta segona totes les habitacions, només 2 tenien façana. La cambra higiènica de l'habitatge estava ubicada fora del que era l'habitatge, com a la zona dels pallers i, òbviament, no hi havia res d'aïllament i l'única font de calor era una estufa de llenya. Llavors, com sempre que ens trobem en una edificació existent, vam fer una lectura exhaustiva de les preexistències i ens vam preguntar què té sentit i què podem mantenir i què no. Llavors, per respondre a aquesta pregunta, no ens fixem només en l'estat estructural dels elements constructius, sinó que també valorem on està ubicat l'edifici, quines necessitats té el projecte, quina capacitat econòmica tenen les usuàries i també, sobretot, quines habilitats o quins coneixements tenen les persones que hagin de dur a terme l'obra. Llavors, en aquest cas, l'Isa i el Nando volien que l'obra la fes un amic seu que feia de petit constructor. Llavors vam treballar durant el projecte conjuntament amb aquesta persona per decidir les solucions constructives. Llavors, com que vam valorar que l'estructura estava en molt bon estat, de fet la coberta era bastant nova, vam decidir mantenir tota l'estructura de l'edifici i vam enderrocar únicament tota la compartimentació, evidentment, i vam enderrocar tot l'entrebigat, de manera que ens vam quedar només amb l'estructura de fusta, vam sorrejar les bigues per veure quina secció ens quedava després de perdre tot el que no estava treballant i per reforçar aquests sostres vam fer capes de compressió de formigó armat. Llavors, les usuàries volien mantenir a la planta primera la cuina i el menjador i passar a la planta segona a la sala, juntament amb 3 habitacions, intentant que totes tinguessin façana, una cambra higiènica i passar al sotacobert l'habitació doble. També, a més, volien reduir la demanda energètica a l'edifici, millorar l'eficiència de les instal·lacions i, en general, millorar l'accessibilitat i que els espais fossin més amables, més ben il·luminats i ventilats. Per poder aconseguir aquestes millores, el que vam haver de fer va ser ampliar la planta segona i ocupar part del que eren els antics corrals i d'aquesta manera vam poder aconseguir que 4 habitacions tinguessin façana, encara que 2 estiguessin orientades a nord. Per reduir la demanda energètica de l'envolupant, el que vam fer va ser, òbviament, aïllar l'edifici. La coberta era nova, però no tenia res d'aïllament, llavors el que vam fer va ser retirar la llosa i aïllar-la per sobre. No vam poder aprofitar la llosa antiga perquè les persones que havien de dur a terme l'obra ens van dir que per ells era molt més fàcil i inclús més econòmic fer servir llosa nova que no reutilitzar la llosa vella. També vam aïllar els interiors, façanes i mitjaneres amb un extradossat d'estructura de fusta i aïllament de fibres de fusta. Com us ha explicat la Joana, per temes de normativa urbanística, als pobles del Pallars en general hem de tenir pedra vista en façana, llavors sempre hem d'aïllar per l'interior. I vam executar la part d'ampliació amb un entramat lleuger de fusta, també aïllat amb aïllament de fibra de fusta, i vam acabar-ho amb façana ventilada amb costers, que els costers és un material que originalment era un residu de la construcció, ja que és el que s'obté de carejar els troncs per obtenir les bigues quadrades. Llavors, quan vam començar aquest projecte, ens pensàvem que estàvem encarant una reforma interior. Llavors, quan vam acabar, vam dir ostres, això no és tan diferent del que hem de fer quan rehabilitem un paller per canviar-li l'ús a habitatge, que és el següent projecte que us volem explicar, que és l'Era de Gavatxó, que està ubicat a Araós. Araós és un poble també molt petit de la Vall Ferrera, està uns 20 minuts en cotxe de Sort, tampoc té cap bar ni cap comerç, i durant tot l'any hi viuen 25 persones. Llavors, és interessant que Araós conserva els boscos comunals. Això el que vol dir és que una persona empadronada en aquest municipi té dret a accedir, a extreure fusta del bosc per tal de construir-se a casa seva. Llavors, l'Adri, que és l'usuari d'aquest projecte, és d'Araós de tota la vida, es volia quedar a viure a Araós i llavors per això es va ficar en contacte amb nosaltres perquè féssim el projecte de rehabilitació d'un paller per convertir-lo en la seva residència principal.
Llavors, és un client diferent als anteriors, però tenen en comú la voluntat de viure i arrelar un territori com és l'Alt Pirineu i Aran. Llavors, per nosaltres aquest projecte dona resposta al problema del despoblament com per dues bandes. La primera banda, i pot ser contradictori, però ens és molt més senzill i per això és més econòmic, rehabilitar pallers que no cases antigues. Això en general passa, per començar, perquè és més fàcil tenir accés a un paller que no a una casa. O sigui, les cases tenen en general molta càrrega encara emocional per les famílies, algunes encara es fan servir de tant en tant o estan dins de processos d'herències bastant impossibles i llavors estan molt immobilitzades. En canvi, els pallers, com que l'activitat ramadera ha marxat dels pobles, són edificis que ja no es fan servir i llavors estan molt més disponibles. A més, les cases que sí que estan al mercat, en general també es venen a un preu bastant més alt perquè es venen com per entrar-hi a viure, però com hem vist en el cas anterior, per adaptar un antic habitatge a les noves necessitats que tenim, cal fer bastanta obra. A més, les cases de poble antiga responen a un model familiar que ja no és el que tenim avui en dia. Això vol dir que són cases amb molta superfície construïda i amb uns interiors molt compartimentats i, en canvi, els pallers, d'una de la seva activitat original, són edificis en general més petits, amb una planta diàfana i que no tenen compartimentació. A més, com he dit abans, estan ubicats a les perifèries dels pobles i això fa que tinguin molt més bona orientació, molta més façana, obertures molt més grans i, a més, són bastant més accessibles. I tot això fa que sigui molt més senzill per nosaltres fer uns habitatges eficients i adaptats en els pallers que no en les cases. Llavors, l'Era de Gavatxó és un paller petit que és una construcció de murs de pedra i sostres de fusta. Té una petita era en contacte amb la planta baixa i a la planta primera s'accedeix des de carrer. És una edificació que té 4 façanes i les dues principals estan orientades a oest i a sud. Llavors, un cop vam haver analitzat l'estat de l'edificació i coneixent el que volia l'Adri, que era un programa molt senzill, vam decidir aïllar tot l'envolupant mantenint tota l'estructura. Vam aïllar la coberta i també vam aïllar les façanes per l'interior amb un extradossat. Llavors, per nosaltres és també bastant interessant explicar que el cas, parlant una altra vegada del tema del despoblament, que aquest projecte també dona resposta perquè l'Adri és un perfil de client que segurament, si no fos perquè ell creia i es veia capaç de fer part de l'obra, no hauria pogut mai plantejar-se fer-se una casa. Llavors, per nosaltres, l'autoconstrucció ha acabat sent una eina que també dona resposta al despoblament, ja que és una manera de facilitar que les persones tinguin accés a l'habitatge. En aquest tipus de projecte ens hem d'adaptar molt, igual que en el projecte anterior, a les habilitats que tenen les persones que es volen autoconstruir i també a les de les persones que els han de donar un cop de mà, com era en aquest cas, que l'Adri tenia clar que el que no podia fer ell volia que ho fes el paleta del poble. Llavors, una altra vegada vam haver de treballar conjuntament amb aquesta persona per aconseguir la sostenibilitat global de l'edifici. Ara ja fa uns 7 anys que estem fent rehabilitacions en una zona com és l'Alt Pirineu i Aran i durant aquest temps hem anat com reformulant i fent canvis en el concepte que nosaltres enteníem per sostenibilitat. I ara ja entenem que per nosaltres és un concepte amb 3 eixos que intentem anar equilibrant per trobar com intentar-los igualar al mateix nivell. Per un costat tenim la sostenibilitat ambiental, que és la que totes ja coneixem i que tenim al cap, doncs projectar amb criteris de disseny bioclimàtics, amb materials naturals o reutilitzats i amb instal·lacions que funcionin amb energies renovables, però també apostar per la renovació d'edificis existents en nuclis urbans abans que per la construcció d'obra nova. També la sostenibilitat social, és a dir, nosaltres prioritzem les primeres residències en els projectes que fem i també, com ha explicat l'Ari, treballem amb constructores locals, que moltes vegades és aquesta figura del paleta de poble i que, per tant, quan projectem ho adaptem als mitjans i als coneixements que aquesta persona té. I, finalment, la sostenibilitat econòmica, és a dir, que els projectes siguin assequibles i assumibles per les capacitats econòmiques de les clientes i en molts projectes això passa per acompanyar a l'autoconstrucció amb la complexitat que això té. Fins aquí. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies, Ariadna i Joana de Copdera. Jo crec que és important aquesta necessitat d'equilibrar el territori i de trobar a la mateixa pregunta una resposta diferent amb aquesta visió com a arquitectes, una visió holística que ens permet adaptar a les possibilitats també que el territori dona. I de l'Alt Pirineu ens n'anem a Terrassa, una capital del Vallès Occidental, on precisament també una tradició històrica a nivell fabril que en molts casos ha quedat obsoleta i tenim parts importants de les nostres ciutats amb un patrimoni que té un repte d'alta complexitat per trobar quin és l'encaix, quin és el programa i com podem activar noves centralitats en aquestes ciutats. El projecte que ara us presentem és la nova seu per la Fundació Prodis, renovació del vapor Cortés. Ens acompanya Roger Tudó, soci i fundador de despatx H Arquitectes, amb seu a Sabadell, al Vallès, fundat al 2000 amb David Lorente, Josep Ricart i Xavier Ros, en combinant l'activitat professional amb la docència a l'Escola d'Arquitectura del Vallès, a la UPC, a Harvard i a Zúrich. El seu treball ha estat publicat i exposat internacionalment i ha rebut múltiples premis nacionals i internacionals, inclòs el Premi del FAT 2024 amb aquest projecte i precisament aquest projecte i el Lleó d'Or de la Bienal de Venècia. Ens acompanya també Marc Labòria amb aquesta complicitat amb la propietat. Jo crec que hem fet aquí 2 tàndems en aquesta taula. És molt important que necessitem que el client, que la propietat també confiï i que hi hagi un treball col·laboratiu amb els equips d'arquitectes. I per això Marc és adjunt de gerència i director de l'àrea de treball i vida independent de la Fundació Prodis, amb més de 20 anys d'experiència en la gestió de serveis socials, habitatge i ocupació en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual. Ha liderat processos d'innovació i col·laboració públic-comunitària per avançar cap a models de vida independent i inclusió. Participa en aquesta taula rodona com a representant del sector de la discapacitat. Marc, Roger, endavant. Sí. Hola, sí? Aviso als del micro que ens anirem canviant, perquè farem un dueto, que ja veurem si funciona bé. El Marc anunciarà d'alguna manera el millor ambicions que tenien al principi quan vam començar el projecte o coses que han constatat durant el procés, diferents aspectes a un pla més conceptual del que és la seva fundació i jo intentaré explicar-vos la traducció arquitectònica d'això. Tot teu. Sí, permeteu-me, el Roger i H Arquitectes segurament necessiten poca presentació en un fòrum d'arquitectes. La Fundació Prodis, perquè us situeu molt ràpid, és una entitat social sense ànim de lucre, amb 65 anys d'història, fundada per la societat civil, que ens dediquem al desenvolupament integral de persones adultes amb trastorn mental, discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i trastorn de l'espectre autista. Era una mica per posar el context de l'entitat i a partir d'aquí, com deia el Roger, comencem una mica a nivell conceptual. Des de Prodis, en el procés de transformació de tots els serveis i tots els projectes que hem anat fent, entenem la comunitat com l'eina principal dels reptes de futur en l'àmbit social i sobretot per la vulnerabilitat que ens ve amb alta complexitat a les ciutats. Sense la comunitat no ens en sortirem. Per tant, el primer encàrrec que fem al moment d'anar codissenyant aquest projecte és que la ciutat pugui entrar a dintre de l'espai, que no sigui un equipament amb un horari i, per tant, que qualsevol persona de la ciutat pugui entrar a Prodis sense haver de demanar permís. I això és superrellevant per a la ciutat, però és molt rellevant per a les persones que atenem i també per a les famílies a les que atenem. Perquè entengueu, el que es troba en ells és que d'alguna manera sempre són col·lectius una mica segregats. Llavors, en aquest procés d'inclusió, obrir molt al centre per ells, diguéssim. Al principi ens demanaven que a la façana hi hagués molta obertura, etc. Era molt important. Llavors, a l'edifici, podeu veure aquí, està dins un conjunt d'un complex industrial que és el Vapor Cortés, de les quals tenim 3 naus.
l'obvi, diguéssim, perquè els carrers només comuniquen per unes cares d'aquí, l'obvi hauria sigut fer aquesta obertura per aquí, però el procés, diguéssim, en el que vam arribar en aquestes 3 naus era detectar que la central, que no era la més original, era poder el punt més factible, renunciar a l'accés des de carrer, que era una mica més obvi i complicat topogràficament, per generar una situació que ara sembla molt òbvia, però que demanava renunciar a una part important de l'edificabilitat que tenien, diguéssim, que era enderrocar d'alguna manera estratègicament part, o sigui, cobertes i sostres d'aquesta nau central per convertir-la en una espècie de carrer, diguem-ne, o de pati, que començaria a dotar de qualitat ambiental a l'espai, donant llum, ventilació i, a més, deixaria entrar la ciutat a dins. Aquest és el procés, diguéssim, de selecció, diguéssim, de com es fa aquest enderroc per alliberar aquest espai que es converteix en un passatge, però que és l'entrada de l'edifici, és el hall de l'edifici també, és el jardí de l'edifici i és, que potser és el més important en aquesta espècie de fricció o trobament entre els ciutadans i els usuaris, diguéssim, és que aquest espai és el distribuïdor de l'edifici. O sigui, per aquí és on, d'una banda a l'altra de l'edifici, circulen els usuaris per anar d'una activitat a l'altra. Llavors, aquí és on es produeix aquest trobament, diguéssim, de la gent que pot circular lliurement com a espai públic per aquest espai i els usuaris que estan utilitzant l'edifici. Tot això i al llarg del procés a vegades ha sigut invers, com diu la paraula, és a dir, els conceptes els hem trobat a mesura que caminàvem en el projecte, per tant vam arribar a la conclusió que estàvem provocant un projecte d'inclusió inversa. És a dir, en aquest facilitar que l'espai estigués obert, el que estàvem aconseguint és que els itineraris de les persones no només es produïssin dintre del centre, sinó que també els poguessin potenciar fora del centre. Per tant, l'acompanyament de vida, que és el nostre objectiu en vida adulta, estava agafant sentit, significat, i per tant el fet de que les persones entressin a dintre de l'espai, i a més, aquí la primera gran sorpresa que ens vam endur és que el carrer, i això suposo que és perquè som una societat mediterrània, el carrer és el primer gran pol comunitari i on es produeix la base d'aquesta inclusió inversa. És a dir, de cop i volta les persones més invisibles passaven a ser un paisatge habitual a la ciutat i en la seva nova centralitat. Per tant, aquesta idea que us he explicat de l'enderroc culminava per la banda contrària d'aquest passatge amb un enderroc encara més intens on apareixia una grada, que podeu veure allà esquematitzada, que connecta 2 nivells de ciutat diferents, o sigui, està cosint també 2 barris. En una banda tindríem a la part més del centre, a l'altra banda ja és una zona, diguéssim, menys cèntrica, més perifèrica, per tant, tenia aquesta operació, diguéssim, de cosir les dues coses i començava a plantejar la idea que nosaltres dèiem com d'habitació urbana. No només és un passatge, sinó que la inclusió inversa, o sigui, fer que la gent hi vagi, també es converteixi en un lloc d'estada, un lloc on passen coses i on Prodis ha programat moltíssimes activitats, diguéssim, de vegades pels seus usuaris, de vegades per gent de la ciutat, i on estan passant pràcticament cada cap de setmana alguna activitat i entre setmana també moltes d'això, que tenen tot ordre de nivells, cultural, comercial, etc. I aquest espai, diguéssim, aquesta espècie de gran buidat que és l'habitació urbana on dona l'oportunitat que la gent de fora faci vida, diguéssim, acaba creant la segona porta del projecte, que és la inversa que veieu abans. I això és l'entrada que acull des del barri més perifèric. És a dir, d'exercici inicial també, en el Roger, que és amb el que vam treballar més de prop, li vam explicar que el que volíem també era forçar un canvi de model d'atenció a les persones. Per tant, el que no volíem deixar tot el paradigma assistencial, molt vinculat a la discapacitat i a la vida adulta cada vegada té menys sentit, i anar a parar un model d'acompanyament de vida. Per tant, aquí, el que ja anunciava una mica el Roger, nosaltres a tot l'espai el que demanem és que hi hagin uns programes que siguin un itinerari significatiu de les persones, tant de formació, de treball com d'atenció social, que estigui vinculat amb el seu desenvolupament, voluntat i els seus desitjos. I aquest context obert fa que tots els espais no es dissenyin des de la perspectiva d'un servei, tot i que en el cor d'aquest projecte hi ha els col·lectius de més dificultat d'atenció i els que necessiten més suport, com és la paràlisi cerebral i l'autisme sever. En aquest sentit,
o sigui, el fet de que s'obria la porta, que això no era purament existencial, permetia, d'alguna manera, que en lloc d'enfocar-ho des d'una pura funcionalitat, quasi com seria en un hospital, diguéssim, que anem realment a atendre d'una manera molt operativa a aquelles persones, de cop i volta ens obrien la possibilitat de que això ja no estigués en una dimensió tant d'atendre la funcionalitat, sinó que s'obria probablement, o nosaltres vam voler veure així, una condició més emocional o més existencial de què farien aquests usuaris dins l'edifici. Potser era més important no que funcionés perfecte, no que les persones que treballen amb els usuaris estiguessin supercòmodes, sinó que el que s'havia de produir era una situació, diguéssim, agradable, un itinerari, un recorregut de vida per aquesta gent. I això es produïa a partir d'uns programes addicionals de cuina-restaurant, cantina, el taller que heu vist abans, un espai cultural com una espècie de sala polivalent com aquesta. Tot això complementava, però alhora obria la possibilitat que la resta també tingués aquesta condició més emocional. Precisament tots aquests espais el que fan és aquest ecosistema, i a més és un ecosistema que permet la polivalència perfecta perquè no només sigui l'entitat que programi i proposi els itineraris, sinó que doni cabuda a que sigui la ciutat que proposi i programi. Per tant, per nosaltres entenem que ja l'atenció social ja no és assistencial, sinó que ens convertim en gestors d'oportunitats i això és superrellevant en aquest canvi de model que us deia. Una de les coses que ens proposa el projecte i que força aquest canvi de model, perquè de vegades els canvis de model també volen dir canvi de cultura de treball, i això és molt difícil, és la transparència i la polivalència de tots aquests espais. Tots els espais que heu vist serveixen pels serveis, pròpiament, per desenvolupar activitats, però també ens permeten tot aquest diàleg. Quan heu vist el restaurant, que és una de les peces importants, i per nosaltres la gastronomia és un dels projectes importants de treball, també és una escola de formació dual adaptada a la discapacitat, al mateix temps de formar i està donant oportunitats laborals, també permet que l'atenció social vagi en els espais significatius i de prestigi. I llavors hi passen totes aquestes coses, on ells fan rols diferents, de vegades de cambrer, de vegades de cuiner, de vegades fent un taller d'art, i nosaltres això ens va portar en aquesta idea d'ecosistema d'oportunitats. Vam intentar entendre l'espai com un únic espai, tot, aprofitant també la condició patrimonial de l'espai industrial, la gran escala de l'espai, no volíem subdividir-lo massa. Vam acumular petites peces més tancades de serveis, magatzems i algunes sales imprescindiblement tancables. La resta intentava ser un fluir constant, una cosa indeterminada, diguéssim. No seria els espais que s'adaptarien a les persones, sinó les persones trobarien el seu lloc dintre d'aquest espai continu. I aquest espai estaria significat per uns moments especials on hi haurien uns reforços estructurals que veureu, una intensitat de llum, etc. No diré la paraula desinstitucionalitzar, perquè costa molt, però afrontar els dilemes. Sí que una de les coses que ens va enriquir més com a entitat va ser treballar des de la mirada que ens proposaven el Roger i l'equip de parlar de dilemes i funcions i no parlar de solucions. Les solucions eren arquitectòniques. Per nosaltres el dilema principal a afrontar davant d'un projecte d'aquesta magnitud i aquest repte era l'espai obert en relació a una assistència molt complexa d'alguns perfils que no poden ser abordats. Volia dir aquest canvi de model que podia proposar tensions amb la comunitat. Volia dir accessibilitat, havíem de ser els campions de l'accessibilitat, som una entitat que treballa amb discapacitat, per tant no podíem abordar-ho sense aquests requeriments. I treballar des d'aquesta lògica dels dilemes ens va començar a fer superar totes les pors i totes les pors als riscos d'estar oberts. I això és un treball molt substancial d'una entitat quan es treballa ella mateixa des d'eliminar-se les pors de que les persones amb discapacitat no són aquells sers amables i angelicals en el seu conjunt. És a dir, són persones que tenen trastorns de conducta, que poden cridar, que poden abordar l'espai públic amb tota la seva realitat, però que també tenen unes capacitats relacionals i emocionals impressionants. Per tant, superar aquestes pors per no tancar el col·lectiu és una de les propostes més radicals que ens fan i en els que nosaltres ens atrevim a saltar, i ho diré una mica espantats. Vull dir que...
el recurs que vam trobar per abordar això, aquesta espècie de contradiccions, tancat, obert, privat, soroll, no soroll, etc., el vam trobar en la natura de l'edifici, en la condició de que l'havíem de rehabilitar, no? I encaixa amb el que anem a parlar avui. O sigui, nosaltres no volíem evitar la idea de compartimentar-ho tot, no? Lo fàcil era un passillo al mig i aules a banda i banda, per dir una manera. Vam trobar en el reforç estructural de totes les encavallades que estaven en mal estat, que eren bastantes, quasi totes, diguéssim, algunes molt, algunes menys, hiperfletxades, torçades, etc. Vam situar tot un sistema de caixes, per dir una manera, estructurals, que serien aquestes caixes vermelles, de les quals elles mateixes ja reforçaven les encavallades que tenien a sobre, com una espècie de nous pilars, de les quals sortien unes bigues que dividien les llums de les encavallades que no tenien murs a sota, diguem-ne, no? I això produïa aquesta situació, diguéssim, d'espais servei, espai més fluid, on entremig apareixien aquests punts més reforçats o centres al voltant del qual passaven les coses. Aquests centres eren una espècie de lluernes que pengen, diguéssim, i que coincideixen, que acoten una mica la dimensió molt gran de l'espai industrial, que és una gran virtut que té l'edifici, jo després ho explico, però ara necessitava alguns moments una mica d'acotar i donar una situació més domèstica, i això anava vinculat al reforç estructural, on coincidien les encavallades velles i les encavallades noves, on es creuaven, coincideix aquesta aparició, diguéssim, d'aquesta espècie de perforació de la coberta per fer entrar llum, per ventilar i a la vegada per significar el que està passant en l'edifici, tots aquests usos, no? I això produeix aquesta situació on lo vell i lo nou estan cooperant, no? Les bigues fosques són les velles, les clares són les noves encavallades i aquesta lluerna que s'extén de nou des de la coberta i deixa entrar llum i ventilació. I això estructura un macrosistema com unes regles de joc amb caixes fetes a partir d'apilament de fusta, treballant a compressió, jàsseres que van intercalant unes posicions i van creant diferents dimensions d'espais i lluernaris, tota una varietat de racons, però a la vegada de continuïtat fluida constant, no? Tot es va estrenyent, es va omplint, però tot és continu. I apareixen aquests centres on l'activitat, diguéssim, es calma i poden fer l'activitat. Em sembla que s'explica sol, no? Per nosaltres, el món social, que sempre ha anat molt escàs de recursos, sempre parla d'espais dignes. Per nosaltres el vapor era fer un salt de paradigma i que les persones que més necessitats tenen i més invisibles són tinguessin espais prestigiosos, i amb això ens vam posar a les mans amb confiança cega de que l'efecte que produiria tota aquesta visió de qualitat, de materials, de llum, d'acústica, d'itinerari de vida i desenvolupament personal generaria tots els canvis que volíem. Per tant, sí que de vegades l'espai fa la cosa, ens ha ajudat a fer aquest canvi de model, ens dona tot aquest prestigi i, per tant, l'arquitectura també s'ha convertit en aquest motor que entri a la ciutat. Aquest prestigi ens l'estem donant mútuament, arquitectura i projecte, perquè és molt significatiu el que està passant. Jo crec que la qualitat dels espais que hem aconseguit fer ve d'aquesta espècie, podríem dir, de desfasament entre el programa i l'edifici original, entre el no fixar un programa concret i deixar coses obertes. Això és el que ha permès, diguéssim, amb totes aquestes alçades, proporcions, situacions, diguéssim, en aquest sentit molt més fluid o d'ecosistema d'espais, deixar una situació oberta que moltes vegades no tenim. Abans ella deia allò de les alçades dels pisos. Aquí tenim molt volum d'aire, tenim unes capacitats de mobilitzar situacions naturals d'aire i de llum molt importants, i això és el que realment acaba, si és que el de prestigiar és una paraula seva, però si acaba creant un bon espai, diguéssim, té molt a veure amb aquest desfase, diguéssim, de no estar constrenyits al programa. I l'escala de les coses, no? Hi ha una dimensió a la que no estem acostumats. Això que us deia, l'impacte que ha tingut l'arquitectura en el nostre col·lectiu, hi ha una dada que ens va sorprendre a tots i que la repetim per lo impactant que és que en el col·lectiu d'autisme sever
la naturalesa de l'espai, l'espai que heu vist del claustre, que hi ha vegetació interior, amb un espai generós de metres quadrats per deambular, només amb l'espai, perquè en sabem tant aquest any com 2 anys enrere de treballar amb persones amb aquesta complexitat, ha reduït el 60% de trastorns de conducta i autolesives. Per tant, és molt important el que estava significant el Roger, d'aquests espais generosos, l'acústica que tenen els espais, la llum natural que té i la contenció que ha fet un mecanisme, després vist en perspectiva, de dir, però clar, un claustre és l'espai ideal de deambulació i calma. Traspassat el que ens interessa als arquitectes, poder a mi m'ha fet reflexionar molt. Evidentment, aquestes persones són hipersensibles i, per tant, han notat molt més que nosaltres segur notaríem això, però segurament no ho notem tots. Llavors, probablement, a mi m'indica que hi ha parts o potencials de l'arquitectura que hem abandonat o que no estem utilitzant i que probablement tindran a veure amb coses que ja coneixíem, com les proporcions de les coses, la llum natural, la ventilació natural, etc. Hi ha totes aquestes condicions, una certa materialitat, l'olor, l'acústica, aquí l'acústica és superimportant, etc. Anem ràpid, que ens indiquen que anem ràpid com a refugi climàtic. Ens havien retallat 4 minuts, ens han donat 15 només. Molt ràpid, perquè aquí sí que forma part d'aquests elements que explicaven el Roger, és a dir, el confort del clima tal com l'han dissenyat, d'aquest clima no forçat que té l'edifici, i amb això sí que us haig de dir sincerament que era la part on teníem més dubtes com a entitat, és a dir, la gran sorpresa que hem tingut és que ara, com el Roger ens explicarà com funciona climàticament, el nostre col·lectiu, estem parlant de 200 persones que utilitzen diàriament el vapor, pogués gestionar bé l'equipament a efectes de poder ser refugi i dir-vos que és meravellós, no només ho fan meravellosament, sinó que el confort que genera forma part d'aquest conjunt de coses que els fa estar bé. Té un ABC molt clar, diguéssim, de molt aïllament a coberta, que tot i que mantenim l'estructura està molt aïllada, té una espècie de càmera per sota on apareixen sistemes de recuperació de calor, però no en forma de màquina, i té també com a estratègia especial tot un sistema de murs trombe, més el pati carrer, diguéssim, que acaba contribuint. Passo molt ràpid, sabeu com funciona un mur trombe, aquí vam afegir també uns murs paretodinàmics que són per substituir els recuperadors de calor, fer entrar l'aire pretractat cap a dintre, o sigui, no només funciona com a mur trombe escalfant com un radiador a través de l'energia solar, sinó que el mateix procés de l'energia solar permet preescalfar l'aire que respira l'edifici, d'alguna manera. I tot això dona uns resultats que en el pati, diguéssim, que s'està començant a consolidar molt ja, diguem-ne, crearà, diguéssim, potser la idea més estrictament de refugi climàtic. La resta, diguéssim, té molt a veure amb l'acústica, que tota la coberta és absorbent, etc. El Pla del Poble és un concepte sociològic d'un sociòleg americà, Greensberg, que el que defineix és això, un espai obert a la comunitat on dona respostes no només pel que està pensat funcionalment, sinó a tot l'entorn. És a dir, el vapor dona respostes climàtiques a l'entorn, dona respostes al barri perquè l'ha obert, dona respostes a altres col·lectius socials com l'envelliment o risc d'exclusió social, dona resposta a la cultura, dona resposta a la relació, dona resposta a la comunitat. Remata-ho. I ho remato. És a dir, el que us vull expressar, com a mínim des de la perspectiva de la Fundació, és que el vapor és un somni fet realitat. És a dir, quan tu projectes que tot això passi i al cap de 8 mesos d'haver obert el maig del 2024 havien passat 60.000 ciutadans per l'espai, estaven provocant tota aquesta transformació, tot aquest canvi a partir de totes aquestes activitats i, per tant, volia dir 60.000 persones que havien entrat en un centre ocupacional d'atenció social per persones amb discapacitat d'alta complexitat. Vull dir que és un superèxit sumat. Tenim 10 minuts, no podem perdre ni un segon, tenim 10 minuts per fer un debat
Jo felicitar-vos a tots. Realment és molt difícil en tan pocs minuts poder explicar aquestes experiències. De fet, fa pocs dies fèiem la festa dels arquitectes al vapor i el Santi, un dels usuaris, ens deia ara tinc més amics. I crec que això també és molt important. I aprofitàvem també perquè teníem tots els representants de l'Ajuntament per dir-li, sisplau, els honoraris dels arquitectes. No pot ser que anem sempre ajustant les baixes perquè, com veieu, la complexitat que hi ha al darrere de la rehabilitació i de la renovació és ingent i sobretot perquè un gran projecte d'arquitectura, com ara ens explicava a Prodis, de moment tenia una persona contractada per gestionar els espais, però són tan espectaculars que ja en teniu 4. És a dir, la bona arquitectura és motor d'economia, és motor econòmic i aquí hem de ser capaços de transmetre aquest missatge als nostres clients, a les promotores i a l'administració, amb la necessitat d'innovar i la necessitat de dedicar-li temps i valor a tot aquest repte. Haurem de fer en 10 minuts molt ràpid. A veure, jo crec, hi havia una pregunta molt vinculada, ara es parla molt de la industrialització, sembla que és la solució de tot. Doncs el gremi de constructors, Josep Martínez, ens diu que el percentatge de la industrialització representa l'1% en el sector de la construcció, inclosa l'obra nova. És a dir, que té recorregut, hem de fer industrialització, però tot el que ens heu explicat al final és com ajustem, com optimitzem a nivell de costos, a nivell social, la solució òptima. Jo crec que, no sé si molt ràpidament podríeu dir, per exemple, Roger, tu l'altre dia deies no hem pogut posar CLT, em sembla que la fusta també sigui un dels materials protagonistes a la descarbonització, però la fusta és molt àmplia i que potser aquest panell és interessant per segons quins aspectes a treballar, però aquí per vosaltres, no sé si podeu, entre Ariadna, Joana, Roger, a nivell industrialització, creieu que la mà d'obra està preparada? Com està? Jo diria que en rehabilitació la industrialització és molt més difícil, no vol dir impossible. Si la industrialització ho entenem com un somni, jo crec que és un error antic, diguéssim. Molts dels problemes que tenim, i per això hi ha aquest congrés aquí, és perquè hi va haver una industrialització, per tant, jo no desitjaria especialment industrialitzar molt, i hi ha vegades que sí que sistematitzar processos pot estar bé, diguéssim, no? En el nostre cas, per exemple, haver fet allò amb CLT no funcionava perquè dimensionalment no donava la flexibilitat ni l'accessibilitat a posar-te entre les encavallades, o sigui, era una cosa molt intrincada on la peça petita funcionava molt millor, era molt més adaptable. Per exemple, heu parlat de l'autoconstrucció. De fet, als anys 60 el Patronat Municipal de l'Habitatge va incorporar autoconstrucció a la ciutat de Barcelona. Tenim edificis fets on es posava des de l'administració l'arquitecte, l'aparellador, els materials, però els usuaris també incorporaven l'autoconstrucció com a part de la resposta per baixar els costos. Com ho treballeu? Jo crec que el que fem nosaltres és ja incorporar-ho com a l'hora de començar a fer el projecte i preguntar, com que ja saps, tu estàs treballant directament amb la persona que viurà a l'espai i que el construirà. Llavors, el que fem primer és saber quins coneixements i quins mitjans té aquesta persona, però el més segur és que tingui pocs mitjans. Llavors, el que fem és treballar intentar treballar amb materials lleugers perquè siguin fàcils de que una o dues persones ho puguin manipular i de normalment petites dimensions perquè siguin fàcils també de treballar, sobretot tant com a nivell d'estructura com a nivell també d'aïllament o del que sigui. Moltes gràcies. Passem una pregunta a Lúcar i Ariadna. Ens demanaven des del públic si el funcionament de l'edifici s'explica als usuaris per tal de poder portar-lo a bon terme. I aprofito també com feu la justificació de la càrrega tèrmica i el certificat d'eficiència energètica amb tots aquests temes passius que no hi ha manera de posar-lo en aquestes fitxes estàndards. Començo jo, ràpida? No, sempre hi ha una frase que no sé si la dieu vosaltres o no sé qui, que diu edifici passiu, usuari actiu. Llavors, perquè un edifici passiu funcioni bé, necessitem que les persones usuàries el facin servir i, per tant, sí, hi ha una explicació des del principi perquè puguin també decidir que realment estan fent un sistema no industrialitzat i no mecanitzat i, per tant, des del principi ho saben i són conscients, i després, quan s'acaba l'edifici, el que s'intenta és fer un bon manual d'ús, que és obligatori, però fer-lo com de veritat i a consciència, on es pugui explicar, i després diferents jornades on
on es puguin explicant com funciona la maquinària i idealment en el futur també anar recollint dades i anar podent ajustar una mica tots aquests mecanismes. Sí, jo crec que l'interessant, de fet, en aquests casos és poder treballar amb les usuàries reals i és un procés molt bonic perquè parles amb les persones que desitgen aquest habitatge i el veuran i el cuidaran. La certificació energètica és un usuari normatiu que no existeix. Doncs nosaltres no la fem servir per tot aquest treball d'acompanyament en el disseny i configuració d'elements singulars, evidentment, perquè no està pensat per això. Ara bé, ho saben justificar també, el que fem d'altra forma, sí, hi ha maneres. Molt bé, doncs també una pregunta a Oana. Es comentaven com vas convèncer la promotora, el client, per apostar per la renovació per contra de l'obra nova i quina ha estat l'estratègia clau per garantir la viabilitat econòmica dels vostres projectes. Well, as I explained in my lecture, I wish I could convince them to keep the building. It was not me. It was just the price of land. You see? It's very simple. It's really the market. So what happened is that the office building was very well located, meaning that the price of land was very high. And next to it, there were some historical buildings, meaning that you could not demolish that office building and build something instead. So then when you do the math, you have a positive result if you keep the building. So we didn't convince the client convinced themselves. So that's already, again, it was in 2013, 2014. How we made it possible, despite the problems that we encounter, meaning that on the 4th floor there was no reinforcement steel in the concrete, well, by being extremely flexible and by looking for solutions together with the construction company, but then you really have to make sure that you don't jeopardize the quality of housing. You see what I mean? So you look for savings, but you make sure that quality is still there, which is not easy and requires a lot of time and work and a flexible mindset, as I said. Yeah. Thank you, Anna. Roger, com heu fet viable el vostre projecte econòmicament? El tercer sector, com ha aconseguit? Bueno, la viabilitat té dos estratègies. Una, que van anar a trucar a la porta de les administracions i van aconseguir una mica aquí, una mica allà i vam reunir suficients diners. L'edifici té un cost bastant raonable, la veritat. És fins i tot, diguéssim, per l'escala que té i tot, comparativament amb alguns que fem aquí a Barcelona, és molt bon preu. I jo crec que parteix, diguéssim, d'un efecte a favor, diguéssim, que és la preexistència. Aquest volum edificat, evidentment, també té un cost de mantenir, però et regala moltes coses. Et regala una estructura que ja hi és, et regala un volum que si no faries, et va regalant coses. Llavors, si ets molt selectiu i justament contraprogrames allò per deixar-lo bàsicament buit, en lloc de ple, hi ha un espai d'oportunitat per l'economia en això des del projecte. La resta és l'habilitat d'ells a trobar els diners. Sembla que els fons Next Generation han fet aquí una ajudeta, contents que hagin estat... Sí, el projecte inicial era menys ambiciós perquè estava a escala d'una entitat social, per tant nosaltres hem de vetllar molt la sostenibilitat a tots nivells. I a mig projecte va arribar la pandèmia, que semblava que ens aturava tot el projecte i que el posava en crisi, però amb la pandèmia va venir el gran recurs que van ser els Next Generation i ens van enganxar amb un projecte articulat, en marxa, i ens va permetre poder fer el projecte amb tota la seva totalitat i amb tota la seva magnitud. Doncs, per acabar, perquè em sembla que estem malament de temps, doncs teníem una normativa molt ambiciosa, que era què demanaria o què contemplessin les normatives, el codi tècnic, els promotors per fer millors projectes. Jo crec que realment la neuroarquitectura ja ens està documentant que els hospitals, quan són més confortables, la recuperació dels pacients és més ràpida. Acabem de veure com la qualitat arquitectònica ha reduït el 60% les crisis dels usuaris a Prodis. Jo crec que la
qualitat arquitectònica ha de ser el motor, no? I aquí la nova Bauhaus és el que ens apela i crec que això és molt difícil que la normativa ho pugui recollir. El que demanaríem, no, és sobretot que tenim tant una formació a les universitats com unes normatives i en general tot està molt... i la indústria està pensada per obra nova, i si realment el repte que tenim és apostar per la renovació, doncs hem de fer un exercici en totes aquestes àrees per poder-ho transformar. Deixeu-me mig segon abans d'acabar, ara faig parèntesis, només dir-vos perquè aquest diumenge a Barcelona vam celebrar el Festival del Dibuix, Barcelona Dibuixa, que impulsa el Museu Picasso, i més de 30 museus de Barcelona han fet activitats vinculades al dibuix. Només que sapigueu que estem aquí abraçats per 60 metres lineals de Picasso, en els quals tenim aquí una sardana que Picasso associa com la sardana de la pau, igual que la Paloma, i aquest diumenge 400 persones van fer el dibuix que veureu a la façana, els vidres de façana, que si us apropeu són els missatges que 400 persones han dibuixat la pau, han dibuixat els espais on es senten pau, i a la façana, diguem, que dona Plaça Nova, l'arquitecte muralista Julián García ens ha fet una representació de la ruta d'arquitectura, arquitecturacatalana.cat, per qui no ho conegui, Petjades per la Pau, on realment hem recollit tots els edificis que a la ciutat de Barcelona han reivindicat la pau, des del Parc de la Pau al Besòs, als Jardins dels Drets Humans a la Zona Franca, i una mica agrair-vos a tots els ponents perquè són unes experiències, jo crec, inspiradores, i seguim endavant amb la jornada. Endavant, Francesc. Moltes gràcies. Ha quedat claríssim que aquesta taula va molt més enllà de l'eficiència energètica i de la sostenibilitat, sinó que és entendre, en aquest cas, l'arquitectura com molt més. Dir-vos que em fa vergonya dir que jo visc a molts pocs metres del vapor Cortés a Terrassa i encara no l'he visitat. Per tant, sóc jo. Emocionant veure'l, emocionants totes les presentacions. L'edifici de Brussel·les, en el cas de la Oana, a mi m'ha quedat clar per les fotografies que encara falten més valents i valentes, en aquest cas amb el tramat urbà. És a dir, ja hi havia algunes actuacions de mobilitat en aquell entorn, l'edifici destaca molt bé, però que en algun tram del carrer falta la valentia de l'administració per pacificar encara més l'espai. En el cas de l'Ariadna, Luca Volpi. El Luca i el vapor, la fusta emociona i cal reivindicar-la també al sud d'Europa. Estic pensant, en el cas vostre, el Pallars Fusta Sebastia, Rial, punt referent al país, o el grup Bosch, CLT, he sentit que no l'heu utilitzat, però vaja, o potser molt poquet, però en definitiva que són gent que intenta tirar endavant amb una manera d'entendre l'arquitectura i el que ens envolta molt diferent al formigó. En definitiva, agrair-vos a tots, a tu també, Sandra, i emocionar-nos amb el que vindrà al dinar, evidentment, però amb el que vindrà a 3:15 de la tarda, 15:30. Començarem amb la ponència de l'Herzog i Meuron, si no ho he pronunciat bé, disculpeu-me. Premi Pritzker, que m'han xivat, que és com els Nobel de l'arquitectura, 2001. Per tant, fins aviat.